Vols dir que podem entrar així com si res? Que sí, dona. Pensa que ara mateix la teva vida està en joc. Buque, crec que és millor que tornem allà. A part de mi, hi ha més gent que... Avui no. De debò. Escolta, li hem promès a en Xu que et protegiríem. Per això, et demano que almenys avui ens facis cas. Buque, és que no es tracta només de tu, tot això. També ens afecta a nosaltres. El que volem és mirar de conquerir el destí. És per això, d'acord? Però... Què et passa, ara? Que m'has de dir alguna cosa? No és això. Què tens, doncs? Mira... Tranquil·la. Per començar, de qui més t'has de preocupar és de tu mateixa, sents? Però què et passa? Aquesta casa potser no és el millor lloc. Les parets! Les cortines! Les catifes! Aquí no t'has de mirem, no es veu ni una flor enlloc. L'únic que hem de fer és estar-nos tot el dia en un lloc sense flors. És això el que has dit, no? Així que, què et sembla aquest racó? Gràcies, Cluque! De veritat, és que ja no sabia què fer. És que tot estava ple de flors i més flors. Jo, Cluque! Gràcies, Buque. No et preocupis, eh? Sembla que encara no has entès res, tu, eh? Això no era res més que una altra prova, Buque. Per dir-ho d'una manera suau, diguem, que només eres el meu objecte d'observació. Calla! Potser és veritat que ara tu i jo som enemigues, però... ens podem entendre. Lota, tu i jo ens podem entendre. Si tu vols... podríem ser molt bones amigues si volguessis. Hauràs de complir amb el teu deure com a ésser superior. Cluque! Cluque! Lota, t'ho demano, sisplau! Digues adéu, Buque! Buque, escolta'm bé. Tots vosaltres heu mort aquí. Què ha passat? No us torneu a ficar més en els combats. Ha quedat clar? Lota! Ai, quina alegria, Cluque!
què? Que m'ho bé! Moltes gràcies, amics! Al final sí! Hem pogut conquerir el destí, eh? Mm-hmm. Estic ben viva! Sí! Maruesca! Ho hem aconseguit, Xu! Són allà! La Brigada Blanca! És allà, el doctor Tarkovsky, oi, Prímula? Sí. Informe de la unitat de reconeixement. Presència de la Brigada Blanca a la Terra Segellada, al punt N000. Imatge al monitor. Es veu que la informació no estava malament. Això sembla. Blandis, prepara els Sleipnir per lluitar. D'acord. Que tota la flota es prepari per l'atac. Encercleu la Terra Segellada. Need